A ningú escapa que estem en un període ja preelectoral. Les eleccions de maig a la Generalitat Valenciana i als ajuntaments, els municipals, estan ahí i els partits comencen a manejar-se i a intentar presentar les seues ofertes polítiques de cara a aquests comicis. I és el que passa avui aquí en Crevillent i en aquest centre de majors, per nou, on tenim la candidata a les primàries, aguardant que acabi el plaç, a veure si és candidata única o no és candidata única, Mònica Oltra, en l'actualitat portaveu del grup de Compromís en el Parlament Autonòmic, i anem a parlar amb ella en primer lloc. Mònica, una volta més en Telecrevillent, i preguntar-li a vostè en primer lloc què l'ha impulsat a presentar-se a aquestes primàries per a la Generalitat, a la presidència de la Generalitat. Bueno, pues m'ha impulsat sobretot que m'estime el meu país, ho vaig dir, i a les dones i homes que viuen així, i que jo crec que ha arribat el moment del canvi i ha arribat el moment de fer la política per a les persones. Jo crec que els valencians i valencianes estem demanant que la política canvi, que estigui al servei de les persones. En aquest moment tenim dues emergències, l'emergència social i l'emergència democràtica. Tenim uns índexs de pobresa i de corrupció que són insuportables, i jo crec que des del govern se poden fer moltes coses. Així és que m'he fet avant en la idea de construir un canvi amb alegria i amb esperança per a la gent. Precisament avui dia el president del govern, en la roda de premsa posterior al Consell de Ministres, que aquests són els últims nals o els primers nals on Espanya afronta deixant de la crisi. Bueno, ja ell diu que la crisi forma part del passat. A mi m'agradaria saber de qui està parlant. Jo crec que un president del govern ha de ser més prudent a l'hora de fer aquests comentaris quan hi ha moltíssima gent que ho està passant molt mal, quan tots sabem que tenim ciutadans veïns i veïnes que no apleguen a fin de mes, que viuen perquè potser n'hi ha una persona major que té una pensió en casa i d'això viuen nets i fills. I per tant, dir això, quan n'hi ha tant de patiment en aquest país, quan sabem que n'hi ha xiquets en malnutrició, quan sabem totes aquestes coses i misèries, a mi em sembla, i aplegant com venen Nadals, que això un president del govern no ho deu fer. Ell sap que la situació està molt mal, que no estem eixint de la crisi, que avui en dia fins i tot gent que té treball, que abans era sinònim d'eixir de la pobresa, té uns salaris que no li permeten eixir de la pobresa, i sap que no hem eixit i que molta gent està en aquesta situació. Són unes eleccions de maig que se presenten bastant incertes i sobretot en un electorat motivat per tot el que està passant, però també en unes enquestes que igual a partits emergents es pugen, que de moment es abaixen, en fi, que pareix que no hi ha res clar. Bueno, jo este matí parlava en un company vostre periodista i em deia, com veus la situació? Dic, oberta, incerta, no? És cert que estem en un moment que és imprevisible, no? I jo crec que això té una part bonica. A mi m'agrada veure el costat positiu de la vida. La part bonica és que podem construir un futur. Vull dir que està en les nostres mans. Precisament perquè és imprevisible, podem fer del futur, diguem, el que nosaltres vulguem, agarrar-lo, agarrar el nostre destí en les nostres mans i fer una política diferent que tingui en compte les necessitats de les persones, les necessitats del planeta, les necessitats de canviar el model de produir, el model polític, de també una democràcia que puga fer-li front al poder, no una democràcia feble on la corrupció se puga instal·lar com s'ha instal·lat. Per tant, jo crec que tenim un moment històric per a canviar les coses. La corrupció, fa uns mesos, fa uns anys, el que més preocupava, en aquest cas els espanyols, els valencians, era el tema del paro, era el tema del terrorisme. Avui en dia el que més preocupa i el que més indigna està sent el tema de la corrupció, i una corrupció que, a tenor del que estem veient dia a dia, salpica tots, tant dreta com esquerra. Clar, entre altres coses preocupa perquè en una situació de dificultat econòmica com la que molta gent està travessant, per altre costat veus com els diners públics s'han saquejat i han anat a parar a la butxaca d'uns quants, ja sigui a través de casos de corrupció o a través de desviació de diners públics a interessos personals. Hem tingut l'exemple molt clar en el tema de Florentino Pérez i el cas de Castor. O sigui, un senyor que munta uns terratrèmols en Castelló i que ara li han pagat d'un dia per un altre 1.350 milions d'euros. És que 1.350 milions d'euros que s'imaginen el que podrien fer així escoles, hospitals, centres de salut, invertir en dependència,
podríem fer tantíssimes coses en aquests diners que s'endú el senyor Florentino Pérez perquè és poderós i perquè els governants estan governant a favor dels poderosos. Jo crec que és hora que prenguem la política com l'eina que deu de ser, que és posar límits al poder, però també al poder econòmic, i generar unes possibilitats per a les persones i, per tant, generar les condicions de la felicitat de les persones. Perquè jo crec que des dels poders públics hem de generar les condicions per a que la gent pugui ser feliç. El model que vostès proposen és un model de nacionalització en aquest cas o també d'apertura i promoció de la iniciativa privada? Anem a veure, o un model mixt? Estem plantejant, òbviament, jo crec que n'hi ha sectors que no devien d'haver-se privatitzat mai, com són els sectors de l'energia, de determinar, vull dir, això ho estem veient ara, com els sectors estratègics, energètics, que no te puguen tancar una aixeta i te pugues quedar el país sense subministre. Jo crec que això ha d'estar en mans públiques, però en qualsevol cas crec que hem d'afavorir des dels poders públics una economia d'escala xicoteta i d'escala d'intercanvi entre xicotets. Un poc afavorir la proximitat, que també és sostenibilitat, afavorir a les empreses que paguen bé als seus treballadors, afavorir a les empreses que són xicotetes i mitjanes. En aquest sentit, nosaltres tenim un terreny immillorable perquè la nostra comunitat autònoma sempre ha tingut aquesta economia a xicoteta escala, tant des de l'agricultura, la indústria, els serveis, sempre han sigut a xicoteta escala. I des dels poders públics això se pot afavorir. Òbviament no estem parlant de que tot siga públic, perquè això no és el nostre model, sinó que estem parlant de que, en tot cas, la iniciativa empresarial estiga orientada al bé comú i no estiga orientat a lucrar-se ràpidament, indefinidament, a costa, de més, de generar injustícies o situacions de pobresa. Vostè veu un canvi, lògicament, per el que l'estic sentint i per el que els espectadors estan sentint, un canvi de govern, però veu un canvi de govern en la Generalitat Valenciana en Compromís liderant o en aquest famós tripartito que des del Partit Popular s'està anomenant també i s'està plantejant com una opció que perjudicaria molt a la comunitat valenciana? Bueno, jo crec que ara el que més perjudica a la nostra comunitat és el govern del Partit Popular, i un govern absolutament dividit on les diferents faccions del Partit Popular estan a la grenya, en fi, i això s'està traslladant a l'acció de govern. Però en qualsevol cas, nosaltres el que creiem, òbviament quan ens presentem a les eleccions és per a tindre el major suport possible, tot el món vol tindre el major suport, però sí que creiem que s'ha de recuperar el diàleg per a la política i que n'hi hagi diversos partits en un govern no és roïn, al contrari, crec que és millor, entre altres coses perquè n'hi haurà més control, no hi haurà el descontrol que n'hi ha ara, on la majoria absoluta s'ha confós en poder absolut i això ha fet que al final se confonga el partit amb la institució, se desvien els diners de tots els valencians al Partit Popular o a les butxaques d'alguns. Tot això jo crec que quan hi ha més partits en el govern és molt més difícil que passi. I a més recuperarem una cosa fonamental, que és el diàleg en política, que s'ha perdut. S'ha substituït el diàleg, la paraula, la capacitat de convèncer a l'altre, d'escoltar-nos uns als altres, això s'ha substituït per el poder absolut de la majoria absoluta. I jo crec que el fet que en el pròxim Parlament cap partit tingui majoria absoluta és bo per a la democràcia. Li sorprendria en aquest cas que no haver aquest canvi que vostès en aquest cas pensen i preveen per a la comunitat? És que aquest canvi serà. Vull dir, a mi no me cap dubte que n'hi haurà canvi i que cap partit tindrà majoria absoluta i això suposa un canvi polític profund. Es preocupa en aquest cas l'augment i la presència que cada volta està apareixent amb més força de partits com Podemos? No és un fenomen per a nosaltres preocupant, entre altres coses, perquè la tendència que s'està consolidant és que el bipartidisme dels dos partits antics, PP i PSOE, està baixant i front a això n'hi ha un panorama nou de forces emergents, forces polítiques emergents, i ahir Compromís compartim l'espai en altres forces polítiques i, per tant, que aquesta tendència se vagi consolidant per a nosaltres és una bona notícia, no és una notícia preocupant. En quin sentit veu vostè aquest canvi? En un canvi totalment, en un giro totalment a l'esquerra o en un plan on encara el ciutadà té aquestes dudes? O pot passar molt, perdona un momentet, pot passar molt d'aquí a maig i sobretot d'aquí també a l'any que ve. Sí,
poden passar moltes coses, no? I efectivament, en maig són les autonòmiques, a finals d'any o a principis del que ve tenen que ser les generals, en maig també són les municipals, però en qualsevol cas jo sí que crec que el canvi sobretot anirà en el sentit que la gent vol agafar la política com una eina útil. La gent ha dit, el poder és nostre, anem a exercir-ho. Jo crec que és un canvi sobretot d'empoderament, de dir, no anem a deixar que la política siga una eina per a enriquir uns quants, o que siga una ferramenta per a afavorir els poderosos, o que siga una ferramenta per a que alguns ens deixen el planeta destrossat. Vull dir, la gent el que està dient és que vol un canvi emancipador. Jo li diria sobretot un canvi emancipador, un gir fonamental per a que les polítiques vagin en l'interès col·lectiu, no en l'interès particular d'uns quants. Jo crec que aquest serà el gir important. Ja per concluir, tens ara, m'imagino que d'aquí a maig igual la seva agenda, si s'ho permetís, ja acredien, però què línies van a ser bàsiques en el programa electoral i en l'oferta que vostès van a presentar a l'electorat? Bueno, que estaran treballant en elles, m'imagino. Claro, nosaltres estem treballant primer en que la gent siga protagonista de la política. Vull dir, així ja no val que quatre facin un programa electoral i diguen, això són les receptes, perquè a més receptes màgiques no n'hi ha. Jo crec que el canvi fonamental de les democràcies en aquest moment, d'unes democràcies que a més estan en crisi, és que la gent pugui formar part protagonista de la política i que se li pregunte el que vol, que no se li oferisca entre blanc i negre, sinó que se li diga participa, no? I en aquest sentit nosaltres estem fent un gran treball de molta gent que s'està acostant a les nostres sectorials, que és on la gent pot fer les propostes per al programa electoral. Doncs volem que aquests programes siguin participats i participatius. Però en qualsevol cas, jo com a fonamental i urgent, jo crec que el nou govern ha de, primer, com a premissa, contar-li la veritat a la gent, veure el que hi ha, la situació econòmica real de la Generalitat, quin és el deute de veritat, quantes factures n'hi ha als calaixos, traure tot el que n'hi ha d'amagat, dir-li a la gent la veritat, i com a accions de govern, les primeres tenen que ser combatre l'emergència social, un pla de xoc contra la pobresa, però que això és minuto zero del govern, i un pla de xoc també democràtic per a combatre la corrupció i el desviament de diners i tota aquesta opacitat que parem la sangria cap a interessos particulars que han fet les privatitzacions i tots aquests desviaments de diners públics cap a interessos particulars d'uns quants. Jo crec que aquestes dues coses, l'emergència social i l'emergència democràtica, tindria que ser el primer, comptant amb la gent i sobretot una cosa, jo sempre dic quan me diuen vostès què prometen? Què prometen? Dic, doncs mira, jo prometre no vaig a prometre, jo me vaig a comprometre a dir-li a vostè sempre la veritat, a contar-ho amb vostè de manera que sempre me puga mirar a la cara i jo no tinga que baixar els ulls. I per concluir simplement i molt breument, és fundamental que en aquest cas intentar recuperar la confiança dels ciutadans en la classe política? Jo crec que sobretot en la política. Per a mi lo de classe política no m'agrada, precisament perquè s'ha fet massa classe i poca política. La gent ha de recuperar la confiança en la política però com una ferramenta pròpia, que no se li pot regalar a ningú. La política té que estar en mans de tots els ciutadans i ciutadanes, no dels polítics. El dia que aconseguim que la política siga de tots els ciutadans i ciutadanes, aquest dia la política serà útil. Moltes gràcies, Mònica Oltra, per haver compartit aquests minuts i li deixem ja que vagi a l'acte que té aquí ara programat en els simpatitzants afiliats de Compromís Creient. Moltes gràcies.